I ara el que anem a fer és a passar a la secció de l'esport que cada dimarts comparteixen entre Pasqual i Vicent Cucarella. Avui li toca a Pasqual García, que a més ve acompanyat de José Luis Sanz, director tècnic del Club de Tenis de Carlet. Què tal? Bon dia i benvinguts. Bon dia. Pues molt bon dia a tots els nostres telespectadors que siguin aquests espais. Pues bé, este és el home del director d'aquesta escola molt important de tenis, del Club de Tenis de Carlet, que en aquests dies pues, ha fet aquest Open que marca ha portat, Junior Open Cup, que s'ha fet en Carlet. Sols es fa en quatre llocs en tota Espanya. I ha sigut elegit Carlet. Però no perquè... No, Carlet de la Comunitat Valenciana, sí. Perquè és Marbella, sí, si no m'equivoque, no? Madrid. I no ho han fet per donar-li, no perquè ho feren, no? Això fan una valoració que ara m'ho explicarà José Luis, i el club entonces decideixen, però per valors i treball del club. M'ho ha dit, bueno, anem a fer-lo un Carlet i au. Això no és fascinant. No és fascinant, José Luis. Bon dia. Bon dia. Hola. Què és el que ha de fer perquè el nostre telespectador ho sàpiga per a fer aquest torneig en Carlet? En què es basa? Pues para hacer un torneo de esa categoría, en principio, pues tens que demostrar que fas molts torneos al llarg de l'any. El club de Carlet és en la Comunitat Valenciana possiblement el segon club que més torneigos fa. Seguint un club mitjanet tenim un nivell de torneigos de club molt més gran. Després ja duguem com a 12 o 14 anys fent el marca Jóvenes Promeses, amb molt bons resultats. Hem tret torneigos en males condicions meteorològiques, coses que altres clubs no són capaços de fer. No per res, sinó perquè el nostre club pues, està més al temps, drenem molt bé les pistes, tenim unes qualitats que la veritat... Clar, que també és complicat, no?, quan plou o està banyat... Molt complicat, pista. Perquè de normal tarden molt les pistes en secar i el nostre club la veritat que és un fora de sèrie en això. I després, el nostre club pues, tenim un apoyo molt gran darrere, perquè per fer els torneos, jo estic davant, tinc que fer les coses, però si no tinc l'apoyo de darrere de la directiva, és impossible. I la directiva meva, pues, és la veritat que està apoyant al 200% totes les iniciatives que estem intentant fer i per això podem fer tants torneigos i torneigos de qualitat, com en aquest cas el Registre Professional de Tenis ha confiat en nosaltres per poder fer aquest torneig. José Luis, a part d'aquest torneig que s'ha fet ara, quin torneig i quants torneigos, quants guardons us han donat al Club de Tenis de Carlet? Pues en este any 2019, a part d'aquest torneig, haurem fet, durant per almenys 8 torneigos, però els més importants han sigut este, el IBP Ciutat de Carlet, un torneig d'una dotació econòmica de 6.000 euros, el Marca Jóvenes Promeses, que ja és l'edició, crec que la 14 que fem en Carlet, i el galardó més important, diríem, dels més importants que ens han donat al club va ser l'any passat el Registre Professional de Tenis, que ens donà com a millor club de tenis d'Espanya per les característiques del club, per la massa social, per els torneigos que fem, per l'escola que tenim, per les activitats que fem, perquè sempre que venen la gent a aquest club pues, parla molt bé d'ell, des de la cafeteria, fins al tracte, és un club, la veritat, que haurem de dir, seguint un club mitjanet, pues, estem un poquet ben considerats. Sempre que el director de marca se'n va anar molt content de lo que havia vist molt, allí, no? Sempre, la veritat, que el director de marca, Gallardo. Juan Ignacio Gallardo, el tinguérem allí dinant i estigué encantat en el club, en el tracte que tingué, en el torneig, com se desenvolupava, en tot. I Luis Mediero, que és el president del Registre Professional de Tenis, la Federació Valenciana està apoyant-nos molt també. La veritat que estem contents perquè tenim molt d'apoyo també, que no és I només fa poc, el club. Fa poc fèreu la presentació. Sí, farem la presentació del torneig, la farem el divendres passat. Sí. La presentació oficial. Que estem veient ara les pistes de les que tu estaves parlant abans, de que són meravelloses. Sí, les pistes, la veritat, que són, com me diuen d'altres clubs, de clubs molt més grans, són d'un altre planeta, les pistes. Qual així tenim primera fila, eh? Jo les he xafat, però això sé. Però això sé com està aquí. No. Això no és xafar-ho, és besar-ho. Tu has besat les pistes? No, això de catxar-vos és un poquet. Jo que les bese contínuament, vos dic que la veritat que són molt bones. A part d'això, crec que teniu també una directiva i un president que fa que funcioni tot a la perfecció.
Jo volia, perdona, Pasqual, que abans l'havia preguntat de com va ser la presentació, però en seguida han apregut les pistes i li ha dit sobre les pistes i no l'ha deixat contestar, pobre, sobre com va ser la presentació. Molt bé. La presentació, la veritat, que va estar molt bé perquè estiguem acompanyats per el, diríem, per el patrocinador principal, que és Juan Ignacio, de Marca. És el director general de Marca i estava allí en Carlet. La veritat que és, això és una cosa molt gran. I estava també el president del Registre Professional de Tenis, estava la secretària de la Federació Valenciana de Tenis, teníem a tota la corporació municipal allí també, bueno, vingué també... Jo també vaig estar... Sí, t'agraden de veure. La veritat que va estar molt bé, estaguerem també de Celabassa, que és un patrocinador dels nostres més importants, i la veritat que molt bé, molt contents. Quants xiquets formeu la base? Actualment tenim uns 150 xiquets en l'escola, que els tenim dirigits de dilluns a dissabte, ininterrompidament. Entrenem totes les dies. 150 xiquets en una sola tenis són xiquets, eh? Sí, 150 i molts d'ells entrenen dos, tres, inclús algun o quatre vegades. Vull dir-te que si ho sumares, potser són 250 xiquets. Que són diferents poblacions o són tres de Carlet? En el club de tenis de Carlet, soles, poden ser de la població que siga, però soles podem tindre xiquets que siguin socis del club de tenis. Dic que si tu eres sòcia, que siguis de Guadassuara o d'Alzira, pot ser, però tens que ser soci del club, tu pots ser de Múnich, però has de tindre el carnet de soci del club, no vas anar? Per ser de l'escola, sí, pels torneus no, per supost, pels torneus és totalment obert. És totalment obert, no? Inclús si algú de fora vol vindre i provar, el club de tenis de Carlet està obert, a la gent que no hi ha problema. Però perquè després, per allà, una continuïtat sí que n'hi ha que ser soci. En teniu alguna a la vista ara de torneig? Doncs tenim un en juny, un nacional absoluto, en juny, i després ja, fins a setembre, ja no tenim, perquè en estiu és tal la quantitat de gent que ve al club de tenis que és molt complicat fer tornejos, perquè el torneig abarca molta infraestructura i ocupa molt del club, que està molt bé, però en estiu no és viable. No és viable perquè el mes de juliol, totes les dies en la piscina hi ha 200 persones, el pàrquing està a tope, la veritat que molt bé. En estiu anem fora, nosaltres a jugar, no hi ha problema. Algun jugador rellevant del club en aquests moments? En aquests moments estem traient els alevins, a sub-12, que la veritat que tenim un equip alevi molt bo, siguin tots sub-9 i sub-10, o sigui, ens queda el mateix equip el tenim l'any que ve i l'altre. Ara hem quedat campions de grupo, ja hem passat una altra fase i este dissabte juguem contra Elda. A veure si ens classifiquem a... Dos o tres anys més. Nosaltres donem sort, sempre ho diguem, que sí, Pasqual. Sí, jo penso que sí. Poden ser campions, eh? Sí, jo penso que sí, ja ho veurem. Poquet a poquet. Fiu aquí a copa, eh? Sí, si guanyem la copa la durem així. Vale, a veure si està bé. Que la porti, si no, jo no aniré a perdre, però igual. I me l'emporti jo i deixar Adrià sense copa. A part d'això, sí que ets algun altre rellevant, algun altre equipet que teníeu allà? Doncs tenim els infantils que també estan jugant bé. Tenim jugadors de 13, 14, 15 anys que estan fent-ho molt bé, estan començant ara a competir ja a nivell un poc més fort. I la veritat, tenim també en el club un jugador que és l'actual 40 i pico, 50 d'Espanya. En el rànquing, no? Sí, en el rànquing nacional, i la veritat que tenim gent que juga bé. Perquè d'aquesta quantitat de xiquets, diuen que si de la quantitat és la qualitat. Entonces... De normal sí, i després en Carlet els xiquets són valents, la veritat que sí, que quan anem per ells sempre diuen... Els xiquets és que gaudixen del que fan, i si els agrada i tenen passió per el tenis, en este cas, ho ponen tot. Sí, jo vaig conèixer a Juan Carlos Ferrero allí en el club de tenis de Carlet. Juan Carlos protagonitzava un dels partits que a mi m'han agradat més en el club de tenis de Carlet. Contra el Tour. Sí, sí. Quan José Altur era José Altur, que era un jugador, crec que acabava de ser 80 del món, i en 14 anys o 15 guanyà Juan Carlos Ferrero a Altur allí, a la pista de baix. Juan Carlos, un jugador. Un gran partit. Tindrà les lesions, però ell, jo que també estava encarregat, vaig estar una nit allí dalt en el restaurant, en ell també va estar el Genovés. Crec que era una presentació, ara no ho recordo, però vaig conèixer personalment a Juan Carlos Ferrero. Per això dic jo que és un club important.
Juan Carlos sempre l'han tingut. A més, Juan Carlos és soci d'honor del Club de Tenis de Carlet. Sí, pues jo voldria tindre-lo així, però és una manera de contactar amb ell. Ja parlarem amb ella, a veure, vale, si, vale. Si s'anima. Sí, si s'anima. Ella crec que ara que és entrenador, però també a un o dos, és manager. Ell té una acadèmia molt important a Villena, sí. I ell està pues, ahí darrere de tot, està tornant a competir en veteranos. Ell vindrà a Carlet ara un dissabte, ja vos avisaré, quan vingui a Carlet i si no... Ell té que vindre i a firmar autògrafos. Que vinga. Sí, segur, eh? Segur, sí. Perquè té que vindre a firmar autògrafos, ja queda't en ell, m'ha dit que sí, que un dissabte que puga, jo vos avisaré antes. Si no, si vinga, este voleu passar-vos... Clar que sí, ell no tindrà problema. O un quart. Què tenim més, Pasqual? Pues tenim més, i que ja que no està bé, i anunciar-ho que el dissabte pues, l'equip d'Esport Base visitarà les instal·lacions del club de Tenis Carlet, i ens dedicarem un espai, un programa exclusivament per al club de tenis. I aquí també gràcies. Que el comportament de nosaltres va ser exemplar, i nosaltres també hem de ser exemplars en Adrià i en José Luis. Però no sé si vols afegir alguna cosa més, que s'ha de tot el que hem parlat, o vulguis parlar, ara tens la càmera i el micro posat. Sí, cuidado que passa, el tren. Pues moltes gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat. Perquè des del Club de Tenis de Carlet, pues, la veritat estem molt contents de poder participar en vosaltres en un acte així. I jo, per la meva part, moltes gràcies a tota la gent i a la directiva, sobretot a Adri, que està fent un treball espectacular. Això és un crack, eh? La veritat que està fent un treball que això si no ho farà ell, no n'hi ha ningú capaç. Quantes hores et dedica Adri ara que no m'ho sent al club? Una barbaritat. La veritat que sempre el tens ahir, sempre pots comptar en ell i això és complicat. Que si no fora Pere, home, no podria funcionar, no? Una horeta al president d'allà, tu com a director, i au, són les hores que tens que estar a dir. Són les hores que tens que estar i tots els problemes que n'hi ha, que no se veuen, que estan darrere, és el que parlàvem abans. Un torneo no se fa només ahir davant, és la part de darrere. N'hi ha molt darrere que fer. Quan tu veus allà, els tenistes competint, no? Però darrere hi ha un treball impressionant. Lo bonico és això, però lo de darrere és molt costós i molt. I la veritat que Adri mos està ajudant una barbaritat. Pues, José Luis, molt content. I Adrià, que tingueu molta sort. Enhorabona per el treball que sou fent per ser gent jove i els menys joves. I que continueu així. Moltes gràcies. I el que el dissabte mos ho demani. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Pues continuem, a veure què és el que tenim. Pues anem a parlar de futbol femení, perquè la Real Societat primera vegada en la història és campió de la Copa. I ara no es ve que guanyarà la Real Societat i que televisaran un partit de futbol femení. No, sí que en televisió, jo també en televisió de futbol. No, a nivell nacional me referís. Tu ja ho sé, eres sí. Un crack, eres dels primers. I va guanyar la Real Societat per primera vegada en la història la Copa de la Reina. L'Atlètic de Madrid que ha arribat tres vegades a la final, i sols n'he guanyat una. I que aquest dissabte televisaran un altre. Aquest dissabte a les 6 de la vesprada es jugarà la final de la Champions, la competició més gran europea, i que jugarà l'Olímpic de Lyon i el Barça. Una final per a Bore i Gaudir. I en Los Cármenes, en la final, que és el camp del Granada, en la final de la Copa de la Reina, estava ple. Pareix ser que les fèmines obrin les portes per a entrar en el món deportiu. La Societat Esportiva Sueca aquest cap de setmana es jugarà també el 0-0 en la temporada, que tindrà el partit de tornar en Sueca, en el d'anada va perdre 2-1 i està a un golet de la pròxima temporada estar en preferent, i que es jugarà la Champions, i no, ni a la Champions ni a l'Europa League tenim ningú equip espanyol. Decepció total del València Club de Futbol davant de l'Arsenal i decepció del Barcelona davant del Liverpool. Seran quatre equips inglesos els que estaran en les competicions reines d'Europa. Liverpool i estaran que jugarà la final davant del Tottenham i l'Arsenal davant del Chelsea. Que llàstima sobretot pel València, El València que li queda a la final del dia 26 de la Copa del Rei. La Copa, però no on està. Davant del Barcelona. A veure, si pillem un dia contra el Barcelona i pot ser el València campió dia. Bueno. No faig deixar cara, que saps que donar energia. Ai, vinga, va, que guanyarem. I hem de parlar també que en esta setmana, concretament ahir de lluny, sempre porta una bona notícia, pues, tornaren a cessar a un entrenador, en esta ocasió és valencià.
José Luis Oltra, que jo tinc molta amistat amb José Luis Oltra, va ser destituït del Club Esportiu Tenerife. A falta de quatre jornades, segueixen 60 entrenadors, Susana. Tot l'any. Este any ha sigut... Ha sigut l'any de cessar els jugadors d'un equip i l'altre. Direm que en la tercera divisió ja tenim campions, l'Orihuela, el que és el campió de tercera divisió, de preferent en el grup de l'Horta també, que és el Recap Viscolor, i que nosaltres, esta nit, un dia i maig, tindrem l'encontre entre el Castellonense i l'Alcúdia. Va guanyar el Castellonense i en aquesta victòria s'afiança el participar en la promoció d'ascens a la tercera divisió per segon any consecutiu. Completet, Susana. Completet, està ahí. Doncs moltes gràcies, Pasqual. Una vegada més, un dimarts més, per estar ací, per portar-nos l'última de l'esport i per portar-nos convidats, com en este cas és José Luis Sanz, que és el director tècnic del Club Tenis Carlet, i que també teníem ahí darrere de càmera a Adrià Giso, que és el president del Club Tècnic de Carlet. Moltes gràcies als tres. Està a mitjà la mosella a veure què és el que és. Jo us agraeixo. L'ull que ho veu tot. Jo us agraeixo que l'atenció que hem tingut en vindre ací i l'atenció que tenim nosaltres quan anem allí. Moltes gràcies. Gràcies. I a guanyar, la Copa, la vull que sí. Sempre. Vale. Gràcies, Pasqual. A tu. Gràcies. Ens anem ara a publicitat i tornem de seguida. No se'n vagin perquè encara queda molt prop de tu i jo, vos ho he dit. En qualsevol moment podem tindre un altre directe, com reports, etcètera, etcètera, etcètera. Fins ara.